Bones, jo soc la Ingrid Almaano, venim de la Fundació Sanitària Mollet i us venim a presentar el projecte de musicoteràpia. Hola, jo soc la Marta Pascasio, soc coordinadora de rehabilitació i us presento. Jo soc Lorena i soc la musicoterapeuta de la Fundació Sanitària de Mollet. Hola, bona tarda, soc l'Ignasi, de Flors Vidalba. Flors Vidalba és un projecte que comença fa un any, impulsat per la cooperativa Tarpuna, amb l'objectiu de produir flor ecològica i local dintre de l'economia social. Nosaltres tenim una finca a Llinars del Vallès i el que fem és produir flors de tall d'una forma ecològica i treballant amb espècies que estan adaptades al clima mediterrani. Venimos a presentar el proyecto de musicoterapia a la Fundación Sanitaria de Mollet. Es un proyecto implementado por la obra social El Roure, que tiene como principal objetivo llevar la musicoterapia a los principales centros de la Fundación. L'objectiu d'aquest projecte és d'alguna manera ajudar a aquesta transició d'àmbits de consum de productes que tenen un alt impacte ambiental, com podrien ser les flors convencionals que consumim avui dia a Catalunya, que la majoria estan produïdes en països tercers, d'una forma molt intensiva i amb unes condicions laborals dubtoses, i transformar aquest model cap a un model basat en la producció local, en bones condicions laborals i amb un impacte ambiental, esperem que positiu. Llavors, una de les coses que per nosaltres ha estat interessant i molt gratificant de desenvolupar amb aquest projecte ha estat el fet de poder fer xarxa amb entitats de l'economia social i solidària, amb altres col·lectius i persones que han pogut participar directament de la tria i de la decisió a l'hora de fer aquestes fotografies i també perquè donen el seu punt de vista i la seva mirada sobre com volen ser representades. I amb la musicoteràpia el que veiem és que persones que no es belluguen en unes altres situacions es mouen, acaben ballant. Persones que tenen uns deterioraments cognitius molt severs i que no podem arribar amb altres tècniques, aconseguim que s'aprenguin alguna cançó, que segueixin ritmes i, per una altra banda, el que és més espectacular és el vincle que els usuaris han creat amb la Lorena i entre ells mateixos, que a partir d'una cançó o d'una lletra d'una cançó han de poder coordinar-se entre ells i acaben relacionant-se. Amb la voluntat aquesta social de les flors estem treballant amb entitats del tercer sector per tal de fer part del procés productiu amb els seus usuaris. Llavors, aquest primer any hem estat treballant en 3 centres i hem estat provant tasques diferents com poden ser la sembra, la manipulació de les flors i també la transformació de les flors seques en rams. Aquest projecte de retícula és un banc d'imatges que es diferencia dels altres bancs d'imatges convencionals perquè intentem trencar amb narratives estereotipades y que qualsevol persona s'hi pugui veure representada. La diferencia para mí es que tiene este proyecto, ¿no? Y lo innovador y lo interesante es que la musicoterapia y yo como musicoterapeuta formo parte de la plantilla ya de lo que es la fundación y de todos los centros. Esto permite que la musicoterapia esté en la cotidianidad, ¿no? Tanto del usuario como del paciente, permite integrar la musicoterapia con el resto de disciplinas. I no només produïm aquesta flor fresca destinada a les floristeries, sinó que, com podeu veure aquí, també produïm flor seca, flor que nosaltres cultivem i que nosaltres assequem a l'aire, sense cap tipus de colorant, ni additiu, ni preservant. I aquesta flor seca la transformem en rams que venem de forma directa a través de la nostra pàgina web i participant en mercats d'artesania i mercats de pagès. Respecte als ODS que ens enfoquem, la veritat és que nosaltres treballem en comunicació i per tant la comunicació és molt transversal i diríem que ens enfoquem en diversos ODS, per exemple el d'igualtat de gènere, que seria l'ODS 5, també en producció sostenible, treball igualitari,
també en la justícia social i diferents àmbits que toquen altres ODS que per nosaltres també són rellevants i que intentem que estiguin plasmats en tots els projectes que desenvolupem. Des de la Fundació Sanitària Mollet ja ve de molts anys, que estem molt conscienciats amb l'Agenda 2030 i tots els projectes que fem, totes les accions que anem creant en el nostre dia a dia van encaminades a treballar aquestes 17 ODS i en concret aquest projecte no queda enrere i gràcies a ell podem treballar 7 ODS que van destinades sobretot a abordar l'educació de tothom, a que tothom pugui accedir a serveis de salut i fins i tot ODS també ambientals. Bueno, si ganáramos este premio, destinaríamos la dotación del premio a ampliar el proyecto en el sentido de mejorar la experiencia musical de los usuarios a través de más material y de más recursos. Si guanyem els Premis Eines, ens agradaria destinar l'import del premi a la compra d'un petit tractor, perquè aquest primer any ens hem donat compte que ens fa falta una miqueta de mecanització per poder augmentar la producció i ens agradaria poder fer això realitat.